Psicològica. Donem recursos socials, econòmics, directes, per medicació i, evidentment, destinem moltíssims recursos a la recerca, que és l'única manera de plantar-li cara. Jo vine l'any passat per primera vegada acompanyant una compañera de gimnasio que estaba pasando por un momento así, que este año la volvemos a repetir y ha salido todo muy bien y estoy muy contenta. Porque realmente las donas avui dia ens hem de posar per sobre de tots els límits que ens posen i crec que és una bona oportunitat.